Hola, nois i noies, què tal, com estem? Soc la Olga, del Tep Estació, i us vinc a ensenyar a fer avui una tarta de iogurt. Per fer aquesta tarta de iogurt ens fan falta 4 ous, 70 grams de sucre, 3 iogurts grecs, a poder ser sense sucre, 40 grams de maicena, 4 grams de llevat en pols i una ratlladura de llimona. Què, us hi apunteu? Doncs vinga, som-hi! Primer de tot el que farem serà separar les clares de les gemmes. En aquest bol gran posarem clares. No, les clares les posem aquí. Hi posem el rovell d'ou. Hem d'anar amb molt cuidado de que no ens quedi ben separat. Una vegada separat, retirarem les clares i afegirem, primer remourem una mica els ous, i tirarem el sucre. Una vegada ho tinguem ben barrejat, hi posarem els 3 iogurts. Els abocarem aquí en aquest bol. Ho barrejarem ben barrejat. Primer ho farem amb la cullera. I després li tirarem la ratlladura de llimona. Barrejarem ben barrejat.
les clares a punt de neu. I les llançarem a poc a dins de la massa. Ho anirem removent, però per sobre, sense arribar perquè no se'ns baixi cap a baix. Remourem així per sobre i anirem preparant a posar-ho a dins el motlle. I el forrarem amb paper vegetal, que és paper d'aquest que es fa servir a la cuina. I aboquem la barreja que tenim. Ara ho posarem a dins el forn a 170 graus i quan estigui calent, el calentarem al forn uns 10 minuts i quan estigui calent ho deixarem de 30 a 35 minuts.